Nosaltres presentem aquesta moció perquè no és nou que nosaltres presentem aquest tipus de mocions. Hem defensat sempre un sistema completament públic de serveis, de gestió de serveis públics a les persones. I justament la crisi sanitària del Covid-19 ha evidenciat la necessitat de la nostra societat d'ostentar uns serveis públics potents, amb recursos i ben dimensionats per tal de poder atendre a la població. I cada vesprada s'aplaudeix en part per això. Una de les principals lliçons que ens deixarà aquesta crisi que vivim, esperem que sapiguem llegir-la i que puguem llegir-la en aquests termes, és que la privatització de serveis essencials suposa un evident risc per a la ciutadania, tant en matèria sanitària com assistencial. En concret, a la nostra pròpia ciutat hem observat en què es tradueix una gestió ineficaç d'un centre geriàtric en mans de l'empresa privada. Una empresa que recordem que, a més, és la que, com deia el company de Podem, la que major quota de negoci té sobre les residències de majors i que ja abans de la crisi del Covid-19 registrava queixes i requeriments per part dels familiars de residents per la manca de recursos que destinava al geriàtric. Cal recordar també que la gestió privada de residències geriàtriques al País Valencià obeeix a un canvi de paradigma de la gestió pública impulsat pel govern del Partit Popular en la dècada dels 2000, que és quan es va promoure la privatització d'aquests serveis. Com a resultat d'aquella herència, en aquest àmbit està clarament privatitzat la gestió. I us hem posat algunes dades al text de la moció, però just ahir en El País vam poder llegir altres, que de 68 residències públiques en tenim 260 privades i que de 5.336 places públiques en tenim 21.474 places privades. Per tant, clarament estem davant d'una situació de gestió de serveis públics en mans d'empreses privades. I creiem que és un model que cal començar a revertir, seguint la mateixa filosofia que va impulsar la Generalitat Valenciana a recuperar la gestió de l'Hospital de la Ribera, perquè no podem sotmetre a la ciutadania valenciana a una gestió low cost per a que les grans empreses que detenten els serveis privatitzats obtinguen el major benefici possible. La pròpia evolució de l'afecció del Covid-19 al geriàtric d'Oliver ens ha assenyalat la necessitat de que la gestió durant la crisi recaiga en mans de l'administració pública, una vegada que a la gestió privada es va veure desbordada per la magnitud del contagi. Correspondrà, és cert, a futures investigacions determinar quina fou la responsabilitat dels gestors de la residència, però el que de cap manera resultaria acceptable, o no almenys per a nosaltres, és que una vegada passat l'estat d'alarma i el risc de contagi, la mateixa empresa recobrara la gestió del centre. Per tant, per això hem presentat aquesta moció. No és res nou en la nostra línia ideològica, perquè estem parlant d'ideologia, estem fent política, són partits o plataformes polítiques i no estem parlant de temes burocràtics. Per tant, clarament és una qüestió ideològica. Nosaltres pensem i defensem i hem defensat sempre que les necessitats de les persones han d'estar en mans de l'administració pública i en un funcionament democràtic. No es tracta de que llevem la gestió a aquesta empresa de la residència perquè ho han fet malament. Nosaltres, per suposat, recolzarem, com bé ha esmenat ara el Partit Socialista, però com ha proposat també el Partit Popular, una investigació. I, a més, i com hem presentat el nostre suport quan ho han manifestat les famílies de residents. Però això és una altra línia. Una línia és identificar quins problemes han hagut i qui són els responsables, i això, per suposat, ho ha de fer l'Administració de Justícia, i una altra és quin model polític de gestió volem per a donar resposta a les necessitats de les persones i de la ciutadania en el seu conjunt. I nosaltres apostem, i no és cap novetat, per la gestió pública, únicament per la gestió pública. Una última esmena, una última qüestió. Vox ens pregunta qui ho paga això. Ho poden pagar els més rics, pujant els impostos als més rics, ho poden pagar la gent que no paga suficients impostos fent una major incidència en acabar en el frau fiscal i, per suposat, el que nosaltres no acceptarem de cap manera és que tinguem uns serveis més barats perquè els seus treballadors cobren menys. És que això és un argument, és suposar que la precarietat dels nostres treballadors va salvar els nostres serveis. Això no ho podrem acceptar.